Una muntanya molt gran. Era tot ideal, però mira, no ho vam sentir, no ho vam sentir. I a més, jo estava convençuda, perquè jo soc molt barcelonista, però molt, moltíssim. I resulta, estava al meu interior molt convençuda que el Xavi triomfaria amb el Barça. Tard o d'hora ho faria. La meva mare no ho va sentir, jo tampoc. Clar, ell racionalment, vull dir, és que la decisió lògica i racional era marxar. La decisió lògica era marxar. Però mira... I aquest moment... Xavi sempre ha sigut una persona que estima molt el Barça. Ha sigut, jo diria, dels jugadors més culers que he conegut al primer equip i estima molt la samarreta i sempre ho parlem, no? És un malalt del futbol, viu el futbol dia a dia i sempre les coses, per positives o negatives, sempre les ha viscut molt, molt. Porta 13 anys a primer nivell i les ha vist de tots colors i clar, aquesta situació que ell està visquent ara és la situació que tothom en algun moment de la nostra vida hem volgut viure o estar-hi i ara tenim aquesta oportunitat i ell és la persona que, conjuntament amb els altres capitans de la casa, comanda aquest grup i és això, és 100% català, 100% culer i això s'ha de viure, s'ha d'entendre i s'ha de conèixer. De Champions, les eliminacions, de Copa, que n'hi ha hagut un fotimer, per desgràcia, aquella època que vam viure que l'estadi ni s'omplia, no estava ni pràcticament a la meitat d'espectadors. Aquella època, la travessia del desierto que li diem, amb el Pulli de 5 anys sense guanyar res, allò és dur. Van ser 5 anys complicats, molt difícils. Surts al camp i veus que la gent no té confiança, que hi ha xiulets, que al final del partit hi ha boca durada. Tot allò costa de pair moltíssim. Hem viscut moments negatius que segurament han fet créixer el Xavi de manera que s'ha fet més fort per quan vinguin aquests moments positius que hem viscut també i molt bons, disfrutar-ho i valorar-ho d'una manera molt intensa també. I és quan ara valorem més el que estem vivint, no? Perquè ara sembla fàcil guanyar partits o inclús guanyar títols i nosaltres sabem que és molt difícil i per això ho valorem tant. A part del sentiment culer que tinc, estàs a dins i vols que tot surti bé i està sortint tot al revés, tot al revés, tot. I inclús tens la sensació de que guanyes un partit i la gent no se n'alegra, vull dir, la sensació que he tingut moltes vegades és que la gent vol que rebenti tot, que vagi tan malament que tot rebenti perquè acabi ja d'anar del tot malament, i aquesta sensació és dolentíssima. Me'n recordo un partit de Valladolid, em sembla que era la segona temporada de Van Gaal, en el que l'entrenador, el Van Gaal, estava molt qüestionat en aquell moment. Aquell partit era quasi decisiu pel futur de l'entrenador i el Xavi marca el gol decisiu que dona la victòria a l'equip. Però en aquell moment, en aquell any de moltes tensions i de molt conflicte en l'entorn barcelonista, aquell gol en uns sectors no va sentar gens bé. Jo crec que en aquell moment el Xavi va despertar a lo que era una altra realitat barcelonista, que existeix en alguns moments, desgraciadament, per dir-ho d'alguna manera, però existeix. És a dir, no tots a vegades remem en la mateixa direcció, i això potser en aquell moment el Xavi, amb aquell gol i amb aquells cares potser no de tanta alegria com ell s'esperava, ell es va adonar compte i va despertar en aquesta altra realitat d'una manera molt abrupta i molt contundent. Moltes vegades ho he dit, inclús a mitjans, que tinc la sensació que la gent no vol que guanyi el Barça. I l'he tingut moltes vegades, per desgràcia, en aquest club. I és una pena. Perquè jo havia sentit coses a la ràdio que a mi m'han... Jo pensava com la gent poden opinar d'aquesta manera, un noi que tenia 24 anys en aquell moment, que si era el càncer del Barça, que si era... Això vaig sentir en una emissora de ràdio, jo estava fent el sopar i em vaig quedar, dic, mare meva, per favor, una cosa, però... I llavors és els moments aquells que et dic jo a vegades que pensava, potser vas equivocar no deixant-lo marxar, ho entens? Potser hagués sigut més feliç en aquell moment. Però bueno, doncs abans eren temps que, sobretot penso que quan el club no guanya títols, el jugador entra en una dinàmica que, saps, vull dir, tothom és criticat, i més gent de casa. Saps, després, gràcies a Déu, doncs, ja et dic, des del Rijkaard, potser aquesta posició adelantada, perquè ell no ha tingut mai que demostrar res. Però això l'ha ajudat molt. S'ha afiançat i ara, doncs,
gràcies a Déu, el club ha entrat una dinàmica de títols que ajuda molt. Xavi continua, envia per Ronaldinho, tothom espera la genialitat del brasiler. El Gaucho intenta una assistència interior per Xavi, que toma el peu esquerre. Gol, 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 gol. Muito obrigado per la genialitat. Molt bé, moltes gràcies, Xavi, pel gol. Muito obrigado, moltes gràcies, muito obrigado, moltes gràcies. Hem marcat el segon al 41 de la segona part. Hem marcat el segon al 41 de la segona part. I wanna come back home. You know, that night I said I had to go. Però el meu avi ho va dir, tal qual. Li va dir a ma mare, nena, aquest serà jugador del primer equip del Barça, quan tenia 9 o 10 anys. L'avi, el pare de la meva mare, era una barreja d'il·lusió i de coses que veia, saps? De coses que veia. Aquest talent innat que parlàvem abans, però penso que el 60% era la il·lusió del Barça. Bueno, de fet, nosaltres la falera que tenim del Barça jo penso que molt, molt, molt és del meu avi. Molt, perquè el meu pare és futbolero però és molt equànim, és molt just amb les coses. Quan jugava bé el Madrid també ho deia a casa. Sí, de fet teníem tics per això. Era tinta l'època bona del Madrid. Claro, tinta el 8, 3 jugava. Diu, hòstia, és que el Madrid es mereix guanyar, deia. Sí. I el meu avi no sap el que havia dit, Hombre, hòstia. No, el meu avi se les tenia gordes. El millor gol, sí, el dia del Madrid al Bernabéu, sí. Aquell és el que tinc gravat a la memòria, penso que em quedarà tota la vida. Perquè, a part del gol, el que significava el Bernabéu i tot, per mi va ser com un canvi de cicle, allò. A l'època del Zidane, Beckham, Figo, tot allò que ja pràcticament acabava de cicle i el nostre començava, no? A l'època del Rijkaard, amb Ronaldinho, Deco, Eto'o, tota aquesta gent, aquell gol va significar com tot un canvi de cicle. That night I said I had to go. You said you'd meet me on the sunny road. It's time, meet me on the sunny road. It's time, meet me on the sunny closed its gates. Now come and meet me on the sunny road. La sensació és estranya. No m'havia passat mai, no m'havia lesionat mai tan greu i em vaig a fer la lesió més greu pràcticament de genoll que hi ha. Tens una desesperació de no poder jugar, aquesta... no sé, com... la sensació de que no estàs del dia a dia, has de fer l'entrenament a part, tot és dolent, tot és dolent. Ja en el moment del dolor, de fet, haver d'esperar 6 mesos. Al final van ser menys, no? Però la sensació és estranya. Però bé, també et dones compte del privilegi que tens, no? A l'hora de participar en els entrenos, dels partits, i també valores moltes coses, no? Quan estàs bé.
també em va fer madurar tot plegat, veure que és important cuidar-se, les prevencions de lesió és important, aleshores jo pràcticament no feia res, entrenar i jugar, i bé, t'has d'anar cuidant. Nano, bé? És un varapalo que no esperes i fa pena haver-ho de gaudir-ho des d'aquí, des dels companys, i més amb aquella temporada que vam fer, perquè vam guanyar tot, vam guanyar la Lliga i Champions, i tants anys esperant, en el meu cas, aconseguir aquests títols tan esperats, i un any que arribem a la final de Champions i m'ho perdo realment, és una espineta que tenia. Després, amb els anys me l'he anat traient, amb la final de Roma i més títols de Lliga i tot el que ha vingut després, però aquella situació és fotuda perquè ho veus tot des de segon pla i sí que t'hi sents partícip, però on vols estar realment, el futbolista on vol estar és al camp. Però ho recordaré tota la vida el dia de la lesió, que tornava el dia del Cádiz. Ja només sortir a escalfar, la gent ja es va posar d'empeu, corejant el meu nom. Allò va arribar moltíssim. I després de 4 o 5 mesos sense participar, sense jugar, vaig notar que la gent m'estimava. Allà vaig notar, no et diré per primera vegada, però sí que la gent em senyalava a mi, com a primera persona, i pràcticament no ho havia viscut mai, i aquesta sensació no se m'oblidarà mai. On és la teva? Aquí està el 6. La que té més pols de totes, saps? Taquillazo. Mira, que hi ha una samarreta. I allò d'allà? Tinc samarretes, tu. La medalla de la Supercopa, que encara no me l'he portat. Imagina't, la guardo aquí. La d'aquest any contra el Sevilla. Això samarretes que em sobren dels partits, saps? La guardo aquí. No tinc res, perquè clar, ara ho fem tota la ciutat esportiva. Però bueno, aquí... Mira, a part dels companys, perquè hi ha de tot, pensa que les personalitats no les pots controlar, però sobretot tenir el Carles Naval, el Chema, el Taja, aquesta gent, vull dir, això és el Barça. Aquesta gent que sempre està a predisposició teva, ajudant-te. Vull dir, el Carles Naval i el Chema igual porten aquí 30 anys, el Chema més de 30 anys porta aquí, al vestidor, i el tarannà que tenen és excel·lent, vull dir, estan sempre per tu, qualsevol cosa que necessitis, des del primer dia. I ara el mateix tracte, siguis un juvenil que vens, siguis un capità ara, vull dir, el tracte és excel·lent. I això la gent a vegades que no se'n dona compte d'aquesta feina d'aquesta gent, és perfecte. Bé, jo penso que tot s'aprèn en aquesta vida, i ell, evidentment, quan entra allà, que no troba el recolzament de gent de la seva edat, de gent jove com ell, sinó més de gent més consagrada i tal, evidentment ara quan veu un jugador de la Pedrera, del Barça B, del juvenil, doncs evidentment el primer que fa és donar-li el cop de mà, de dir, escolta, sigues tu mateix i no et deixis enlluernar per els que estem aquí. Cuando subes y eres joven y te encuentras todo nuevo, pues tener a gente como él siempre viene muy bien. Com a company al vestidor m'ha ajudat en tot, el que vendria, el que tenia que fer, el que em trobaria, i això amb un noi molt jove que arriba del filial, que són els seus primers partits a primera divisió, que té poca experiència, doncs s'agraeix molt, i ell va ser
un pilar per a mi a nivell esportiu i també personal.